La galeria SICAR comença al maig del 2000, o sigui, portem ja passat, ens ho hem passat els 15 anys de galeria, i l'idea principal era portar artistes de fora que es viessin a Vilafranca, que es viessin a la comarca, i també treure els artistes que col·laboreixen amb la galeria, treure'ls a fora, i sobretot a nivell internacional. Jo a l'entrada soc pintor, no? Parteixo d'aquesta militància. A partir d'aquí neix la Bienal, una mica, a Sant Pere de Riudebitlles, i posteriorment, dins aquesta dinàmica de buscar tota la vida com sigui, neix l'acte, per diferents circumstàncies, no? I disposar d'un espai que ho permet, d'un lloc bastant privilegiat. I afegiria que tot això també provoca que neixi el Riudebitlles Territori d'Art. O sigui que en aquests moments és un col·lectiu de gent dins de l'art contemporani que treballen per tirar endavant altres projectes. Acte és un petit hotel de 3 habitacions amb un espai, diguéssim, obert a tot tipus d'activitat cultural, en principi, no? Bàsicament exposicions, perquè és l'àmbit on jo moc més. La Bienal neix abans, aquest any celebrarem la novena, i va néixer una mica en broma, però la cosa, saps allò que tires una idea, va endavant, es complica, i al final s'ha de fer, no? I és partint de la tradició de Sant Pere de Riudebitlles, o del Riudebitlles, com a centre paperer important, no? En el seu moment hi havia 12 molins funcionant al poble, es convoca una bienal sobre art amb el tema del paper. No ve que sobre paper, sinó que el paper sigui el protagonista. Aleshores, això implica que pot ser, diguéssim, des d'un dibuix sobre el paper fins a un vídeo o una fotografia que toqui el tema del paper. I a partir d'aquí, doncs, va anar creixent a mesura dels anys. En aquests moments es fa el catàleg, té un premi de 2.500 euros, té un parell d'empreses que fan uns accèssits, diguéssim, adquirint l'obra, i cada cop és bé gent també, diguéssim, les noves tecnologies també permeten que la gent pugui participar de qualsevol d'interès. I a partir d'aquí neix el Riudebitlles Territori d'Art, que són els artistes contemporanis, bàsicament, que viuen al poble, que serien uns 12, estem treballant en fer funcionar, diguéssim, en explotar o tirar endavant un molí de paper dedicat a exposicions i també a activitats diverses. Seria una mica com l'acte, però gran, i portat per un equip de gent que això també hauria de donar una mirada molt més ampla. Jo crec que ha sigut molt desigual l'evolució de l'art contemporani al Penedès, perquè si bé en el seu moment Art d'Art va ser un punt d'inflexió i de motivació per molts artistes, al Penedès Art d'Art hi ha hagut com un buit, i que això reflexa en l'última edició de l'Art d'Art, en el qual els artistes que es van presentar eren una quantitat mínima que es va salvar dels pèls en aquest sentit. O sigui, potser ho porta ja directament la societat, però a nivell de territori, l'Art d'Art, salvant el punt específic de Sant Pere de Riudebitlles, que és un teatre realment un moviment que sobrepassa qualsevol expectativa de tota la resta del territori, des del meu punt de vista és molt pobre, perquè crec que tampoc hi ha res que el motivi a tirar endavant. Amb l'escola, amb l'escenari, l'escola dels oficis, sí que tenim un contacte constant, que els alumnes venen amb els seus professors a veure les exposicions, i nosaltres els expliquem que d'alguna manera és els futurs artistes, de tots els camps, en aquest cas, com és a l'escola, aixafen a una galeria, veuen l'art en directe i se'ls pot explicar directament el creador com funciona, quin és el sentit de l'obra, el contingut i com es pot arribar fins aquí. La Bienal era lligada al barri vell de Sant Pere. No, és que és un patrimoni que en aquests moments la gent ja comença a considerar que és important, o el suficientment important com per preservar-lo i poder-lo ensenyar dignament. No? Hi ha la indústria paperera, però és que és història, en el fons, la indústria paperera de Sant Pere, però també està interioritzat al poble, i la Bienal des del primer moment va tindre èxit.
sigui, em va provocar que vingui gent, que gent s'interessés, que sortís dels mitjans de comunicació, aleshores, o sigui, que l'administració, davant d'aquesta afluència i aquest moviment, havia vist que era algú realment sòlid o interessant, o sigui, que no podien deixar de banda de qualsevol manera. La Bienal, el fer-se al barri vell, és una cosa popular. Aleshores, hi participa, diguéssim, tota la gent que cedeix l'espai, les entrades, no? les cases, no? que s'exposi. Aleshores, això, suposo que la consolidada també a nivell d'administració, el fet de que hi ha molta gent implicada. I a nivell de gent, haver-hi bastants artistes al poble ha fet que també que qualsevol activitat, però són limitades, sempre hi hagi, com a mínim, hi hagi claca. Tot el que ens faig és de l'art privada. O sigui, si hi ha una sèrie d'iniciatives, s'hauria de veure com la part privada les planteja, perquè després també dins del territori hi ha, per exemple, un institut d'estudis per a desenys, que podria ser un catalitzador de cara d'oferir a les administracions després les necessitats del territori a nivell, en aquest cas, de contemporani. No? A nivell de Catalunya, en aquests moments, s'ha creat ja la plataforma d'arts visuals que aglutina totes les associacions, tant d'artistes, de galeristes, de centres de creació, etc., per tal de fer donar unes pautes amb una veu, amb una sola veu, a les administracions per quines són les necessitats. Potser ens hem passat molts anys queixant-nos de les administracions quan realment aquí teníem que prendre molt més, amb més força, la veu d'exigir què és el que realment necessitem, que s'ha fet, però jo crec que sempre hem de pensar que nosaltres som els propis responsables de la situació que ens trobem. La part positiva d'això és que el David i jo estem asseguts aquí, estem parlant d'aquest tema i que estem fent aquesta funció.